I was born by the river. Oh, yes, it will. It's been too És aquest el camí que voleu escollir? Estem segurs que volem aquest camí? Aquí, en aquestes línies, amb les nostres paraules. En aquesta pista en concret. En aquest camp de gespa. It's been a Aquí estàs definit per les teves accions, no per la teva aparença o les teves idees. La igualtat no ha de tenir límits. change gonna come. Oh, yes, it will. I go Els llaços que trobem aquí haurien d'anar més enllà d'aquestes paraules. downtown. Les oportunitats no han de discriminar. Somebody keeps telling me no. La pilota ha de votar igual per tots. Podem escollir un camí que ens faci iguals. A long time coming, but I know change gonna come. Oh, yes. Si podem ser iguals aquí, podem ser iguals a tot arreu. El camí de la inclusió es recorre entre tots. To my brother. I said, Les persones amb discapacitat també tenen les seves pròpies necessitats. but he winds up knocking me. És hora de passar de la sensibilització a l'acció. Podem fer un camí que ens fa iguals. Oh, there've been times that I thought I would last for long. Now I think I'm able to carry on. It's been a